Dignificarem la política de forma honesta, perquè som com tu, volem futur. Sí, ja és hora que entre Sàbia Nova al poble on tenim. I ojalà es quereu i tot el que heu promès ho fareu, perquè això seria de categoria per este poble. Regenerar la política, tolerància zero a la manipulació i a la corrupció i compromís de que la participació ciutadana siga clau en aquest exercici. Tots els membres de la llista tenim un compromís personal per a limitar a 8 anys el nostre mandat. Reduirem com a mínim un 50% la despesa de TVO. Apostem per un mitjà de comunicació plural, públic i participatiu. Som com tu. Volem un Ontinyent en futur. Un Ontinyent sostenible. Volem apostar per el casal de la joventut, dinamitzant-lo i dotant-lo de recursos. Fomentar una visió multidisciplinar de les àrees que ens abarquen als joves, com per exemple habitatge, cultura, oci, ocupació, salut... Apostem per integrar la universitat a la ciutat. Cal apropar l'esperit universitari a la ciutat d'Ontinyent, apostant per la realització d'activitats conjuntes entre universitat i ajuntament. Per això, volem fer d'Ontinyent una ciutat universitària amb diverses titulacions i campus propi. Farem un Ontinyent sostenible, capaç d'atraure inversions i estar preparat per al futur. Des de Compromís, apostem per un Ontinyent sostenible, capaç d'atraure les inversions i amb una projecció de futur. Com? Elaborant un pla estratègic amb tots els agents socioeconòmics que contemple un equilibri entre els aspectes econòmics, socials i de la protecció del medi ambient. Volem caminar en el sentit de protegir la qualitat ambiental de la ciutat i de la comarca, potenciant l'ús eficient dels recursos i les energies renovables. Conservant el territori i el nostre paisatge, apostant per el valor afegit que ofereix el desenvolupament sostenible. Som com tu, volem futur per a tots i totes. Apostem per la integració de les persones nouvingudes, ja que som tots ciutadans i ciutadanes d'Ontinyent, independentment del nostre origen. Tenim un compromís amb els nouvinguts. Apostem per la participació, el coneixement mutu i el contacte entre cultures, amb l'objectiu de que la població immigrant formi part de la societat ontinyentina. Els xiquets, els xiquets, xiquets, som el futur! Vota Bloc Iniciativa Verds. Compromís per Ontinyent. El proper 22 de maig pots influir decisivament en el futur d'Ontinyent. Vota Compromís per Ontinyent.